Aquesta roca que estàveu veient és un conglomerat. Ens trobem al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac, a l'entrada de les coves de Mura. Aquestes coves tenen la particularitat de que es fan enmig d'una roca conglomeràtica. La cavitat càrstica es fa perquè aquest conglomerat, la major part de còdols que heu pogut observar, estan fets de carbonat càlcic, d'una forma similar a les coves de Collbató a Montserrat. En el cas de Sant Llorenç del Munt i la Serra de l'Obac, això és extraordinari perquè és un massís format per conglomerats polimíctics. Això vol dir que estan fets per fragments de roca de tot tipus. Però de tant en tant, molt localitzada, hi ha alguna capa, hi ha algun estrat que està format per conglomerats formats per còdols exclusivament calcaris. És aquest cas d'aquí, i això és el que provoca o facilita la formació d'aquesta cova, que ara en veureu l'entrada, que és la cova de Mura. Tota aquesta cavitat, que en veieu aquí l'entrada, s'ha fet gràcies a la circulació de fluids i a la dissolució del carbonat càlcic a través d'aquesta capa de conglomerat calcari. Si mireu en el mur de pedra de l'entrada de la cova, encara podreu veure alguns trossos de roca espeleotèmica. Què és un espeleotema? Un espeleotema és una roca formada per processos de precipitació dins la cova. És un carbonat càlcic, com aquest que veieu aquí, en el qual es veuen totes les capes de creixement d'aquest carbonat càlcic a dins de la cova. Una de les particularitats de les coves de Mura és que s'hi troben precipitació de cristalls d'aragonita en forma de petites agulles, cosa que no sol ser usual en les coves càrstiques.